La delegada del govern a Girona s'ha reunit amb representants de diferents sectors econòmics de la comarca del Ripollès. La trobada amb Laia Cañigueral va sorgir després d'un compromís del govern de la Generalitat durant una visita del president Pere Aragonès a la comarca el passat mes d'agost. A la seu de l'Auier, la patronal ripollesa s'ha reunit amb representants de diferents sectors per prendre el pols econòmic a la comarca. Suport, fer acompanyament a iniciatives tan bones com les del Ripollès, no? Aquest esforç de col·laboració, d'unió, amb la voluntat, no? de fer créixer, doncs, aquest teixit empresarial i industrial de la comarca. I en comarques com les del Ripollès, doncs, és molt important que vinguem, que puguem fer aquesta interlocució directa, no? Per saber després quines són les accions, no? Que hem de continuar apostant o si n'hi ha alguna que hem d'acabar de perfilar. Entre les preocupacions dels empresaris ripollesos, la sortida de la pandèmia, el preu de l'energia i les conseqüències del conflicte a Ucraïna. Hi ha més inquietud que el que algú pugui pensar, més que temor i més que altres coses. El problema, que és el pitjor que pot tenir l'empresa i el pitjor que pot tenir l'emprenedor, el problema és la incertesa. I en aquest moment estem en uns moments d'una gran, jo diria que gran incertesa, perquè les coses van complicant, les coses van allargant, el moment és complicat, no només les empreses que tenen directament relacions comercials i econòmiques directament amb Rússia o amb Ucraïna, sinó tot el conjunt del sector empresarial. La trobada ha tingut representants de la majoria dels sectors econòmics del Ripollès que han conversat amb la delegada del govern, la responsable d'Acció, l'Agència per a la Competitivitat de l'Empresa, Glòria Vinyals, i dels Serveis Territorials d'Empresa i Treball, Joan Martí.